Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i es bosc animat, estrenes vaixells, avioneta i el teu submarit i apartat. Jo tant estafè i sa galleta, quan dius tu podries ser meu, te sexy, te dolça i te freda, oh yeah. La zebra te passa un semàfor i trossos munten directe, cosmètics i mare i pastor, ja sé com s'escriu Juliet, ja tant sa rosa i els colors i moltes més coses també. Un llapis d'Ikea, un pistatxo, oh yeah. Escrit quan t'estic avorrit, per exemple el teu cos exercer d'estanyit, el terrer blanc de sol el meu cos a damunt, per exemple el teu llit de penombra i llençols amb el termos banyat, per exemple dormits. A continuació anirem cridant els membres electes, els 33 membres electes del Consell Nacional. La jungla i el bosc animat, estrenes, vaixells, avioneta i el teu submarit i apartat. Jo tant sa fruita vermella i quan te talli a riure, demà pots tenir fals princeses, oh yeah. Per aquest debat tan enriquidor que jo crec que ha servit perquè aquesta proposta política s'emporteixi, perquè aquesta força política se plantegi respostes en els nous reptes i perquè se renovi. Nous reptes dels quals parlava que avui en dia parlen o passen sobretot per fer resposta a lo que és la crisi econòmica. Una crisi econòmica que des del nostre punt de vista se pot i s'ha d'afrontar des de dues vessants. Per una banda, la progressista, en polítiques socials, i per l'altra, en respostes arrelades a la terra, amb forces que estimen la terra i que, per tant, actuen des d'aquesta localitat. I jo crec que forces polítiques com la nostra, com la vostra, responen perfectament a aquests reptes, a aquesta manera de fer les coses. Per nosaltres, l'única manera, com deia, de donar respostes a aquests nous reptes, de donar respostes a la crisi econòmica. Per altra banda, també volia dir que aquest arrelament a la terra és absolutament necessari, perquè les més forces polítiques nacionalistes que posin per davant els interessos del país, per davant dels interessos partidistes, poden donar sortida i poden donar, per tant, allò que la ciutadania reclama. I crec que, per tant, és molt important que forces arrelades en el país tirin endavant. Espero que el Bloc Nacionalista Valencià seguim tenint una resposta, una col·laboració mútua com s'han tingut en la Federació del PSN Internacionalista de Mallorca, de Menorca i d'Eivissa i Formentera, perquè crec que aquesta col·laboració que hem tingut durant anys ha estat molt fructífera i ha produït que hi hagi, per tant, un sentiment des de Mallorca, des de les Illes Balears, de que vosaltres sou la nostra força referent en el País Valencià, el nostre partit germà en el País Valencià. En definitiva, que quan estem aquí, que som del bloc, i quan vosaltres veniu a Mallorca, sou del PSM. Que sabeu molt bé. Un congrés ben fet, un congrés fet amb trellat, com dèieu fa un moment, és el primer pas, l'imprescindible pas per a treballar bé després en política. Vull saludar a la nova executiva i, per suposat, a la resta d'òrgans de direcció. Com sabeu, soc una de les persones que va treballar en Esquerra Unida per a que Compromís nasquera en el 2007. Al final ho aconseguirem
però tard, malament i sense aconseguir convèncer a parts importants del projecte. Però continuem pensant que la col·laboració lleial entre el valencianisme, l'ecologisme polític i l'esquerra ha de ser i serà l'eina imprescindible per a canviar este país valencià. I hem de treure este país del pou en el que està, d'injustícia, d'insolidaritat, de manca de serveis bàsics. L'hem de treure de la depredació del seu territori, de les seues costes, dels seus rius, com fa un moment ens deia Sugarville. L'hem de treure del constant menyspreu per la seva llengua, la seva cultura, la seva història i l'autogovern. I per si faltava alguna cosa, també l'hem de rescatar de la corrupció cada vegada més generalitzada dels seus dirigents. Molta sort, molta força i molt d'èxit per fer front als reptes que teniu davant, perquè compartim tants. Vivim en uns moments de dramàtica crisi en molts aspectes, està dient-se per tots, de crisi econòmica, política i de corrupció democràtica. Però aquestes crisis, ja se sap, també són moments d'oportunitat, oportunitat de canvi. I no hem de deixar perdre aquesta possibilitat de canviar molts aspectes de l'economia, de la gestió democràtica i, per suposar, de la política valenciana. En aquest canvi i en aquesta oportunitat, el Bloc té un paper clau. El Bloc ha d'encapçalar un tercer espai, una tercera opció, una alternativa plural i democràtica al bipartidisme. Un espai que jo penso que és triangular, on podem entendre'ns i col·laborar l'esquerra renovada, l'ecologisme polític i el valencianisme progressista. Nosaltres, ja ho sabeu de sobre, ens entenem bé amb vosaltres, treballem a gust amb vosaltres i volem seguir caminant junts per canviar el país. Per donar un vot que volem donar un vot cap a la sostenibilitat, la democràcia més plena i l'autogovern. El 2011 està més a prop del que pareix i tenim que anar ja bastint i preparant les eines per donar aquest vot, per augmentar el vot del canvi. El Bloc és fonamental per construir aquest espai, però hem de treballar junts per aconseguir objectius comuns. El treball comú ens reforçarà i ens ajudarà a tots. Serà beneficiós no sols per les forces que s'ajunten, sinó per a un conjunt molt important de valencians i valencianes que reclamen des de fa molt de temps que unim forces per canviar el país i per impedir que la política es redueixi a un joc a dos, a les dues cares de la mateixa moneda. Junts, Bloc, Iniciativa, Verds, representem idees i voluntats que es complementen, que es reforcen i que ajuden a construir el país valencià que volem. Un país valencià més fort, més verd, més just i més democràtic. Moltes gràcies i perdoneu-me que acabi en una curteta lletania que crec que pega molt bé en aquest moment que estem dient. Esta lletania diria així: Orange Market, hora Procamps. Special Events, hora Procamps. Eixi Concert, hora Procamps. Ulibarri TDT, hora Procamps. Baerza Chollo, hora Pro Blasco. Caroncher Parany, hora Pro Castellano. Milano, hora Procamps. Rosa Rosae, hora Procamps. Fraga Pro Nobis, amén. Fa 2 anys poguérem fer allò que s'anomena compromís i allò ho fèrem com una promesa